Sí. Al teu costat, el Puigcercós és Madame Bobadí. Com vols que t'ho digui? Cantant? D'acord. Si volem ser dins del govern i no tornar a l'oposició, no podem dir Mort el Borbó! si malgrat tot no hi pots fer més i ho has de dir perquè ets així, no cridis molt. Mort el Borbó! Jo abans també feia animalades i algunes van ser bastant sonades. Perpinyà! Però he canviat, he madurat i es queda ja, només hi queda un cap gros. El Puigcercós! Mort el Borbó! Mort l'il·luminador! A Camprodon hi ha